el comiat anticipat de Manzano pot tapar la musiqueta de Champions, perquè aquesta és la melodia que estarà en joc demà al nostre estadi, que acollirà un dels partits més grans de les darreres temporades. Empezamos la segunda vuelta con el Villarreal y sabemos que los que nos vienen ahora son verdaderos cocos, ¿no? Y el Sevilla lo es. Es un partido difícil, muy comprometido y que mañana habrá que hacer un buen trabajo de principio a fin para poder lograr los tres puntos. Mallorca i Sevilla, el que és el mateix, quart contra cinquè. Els de Manzano lluitaran per recuperar la quarta posició que deixaren a les Illes Afortunades. Els mallorquinistes tenen l'avantatge de jugar a la fortalesa de Son Moix, on ningú encara no ha guanyat a la Lliga. El rival, però, és el Sevilla de Champions, un equip dissenyat per competir a tots els fronts. Estamos hablando de una plantilla grande en España. Estamos hablando de un equipo que en este momento está en las tres competiciones y que realmente va a ser un duro hueso de pelar, ¿no? Pero bueno, también es verdad que tenemos nosotros nuestra baza hasta ahora de nuestro campo, que es nuestro talismán. El Mallorca basarà les seves possibilitats en l'11 de gala, el que jornada rere jornada omple d'orgull Son Moix. L'únic dubte és Mario, que té un cop al turmell, però avui s'ha entrenat amb normalitat amb el grup i demà sabrà si juga. Un altre que té l'alta mèdica és Rubén, i més difícil a dia d'avui ho té per jugar és Víctor. En qualsevol cas, tothom estarà pendent del partidàs de l'ONU Stadi, una cita que ningú no es vol perdre.